Doncs, doncs, molt bona nit a tots, amics i amigues per la Sènia. Res, dues cosetes abans de començar. Un espectacle que us oferim és molt modest. De fet, l'hem treballat aquí en aquests pocs dies que fa que estem aquí. Les filmacions, hi ha com tres blocs. Els dos primers són, són filmats i editats aquí a la Sènia. La música també està preparada aquí, ha fet el Florenci, i els poemes no, perquè els poemes són dels meus llibres, i llavors doncs no. Però sí que hem mirat que els poemes tinguessin, els que apareixen, els que llegirem les filmacions, tinguessin un punt de contacte amb el que s'estava veient, sigui per l'atmosfera, sigui perquè sigui que cada poema també lligués amb un punt de la filmació. Això durarà uns 45 minuts, entre 45 i 50, i em sembla que no ens deixem res, o sigui que quan vulguis, Florenci, què et sembla? Comencem. Senyores i senyors passatgers, som a punt d'aterrar a la Sènia, el poble on vostès viuen tal com els nostres ulls el veuen. Això vol dir que ja hem aterrat. Però aturem-nos també un momentet, perquè no volem començar a recórrer la Sènia sense donar les gràcies a la Casa de l'Artista, que ens hi hem convidat, i aleshores ho farem amb la lectura d'un dels meus poemes, que té molt a veure amb convidats, amb aquesta essència de convidar, no? I es titula Habitació de convidats, i diu així: voldria que casa meva fos prou gran per tenir-hi habitació de convidats. Una, o dues, tres millor, cinc habitacions de convidats, o el doble, deu. Deu, que tota ella fos casa de convidats. Una casa on poder tenir una habitació per a mi sola. Una sola habitació prou gran perquè tots els convidats poguessin entrar-hi alhora i viure-hi, si ho volien, com si fos en una casa. Hem volat des de Sitges a la Sènia, on, per cert, i això és pura casualitat, hi va néixer la mare del Florenci, per fer un viatge així com a la inversa, de la foscor i de la quietud, de la nit senyenca, del misteri, de les seves forces telúriques, a la seva llum del dia. I després continuarem fins al cosmos, i més enllà, i fins a Mart, com a mínim. No ens hi posem per poc. En definitiva, hem vingut a la Sènia per prendre impuls. Thank you.
Hi ha un pèndol darrere les estrelles que escurça el meu present a un sol minut. Veig la fosca, ventolera i efusiva. El pèndol s'atura. Perforo el minut. Es patega raig fet la consciència de viure. Com puc trobar-me dins la nit, havent perdut l'estel on refractar la llum? Com puc ignorar-me dins la nit, havent rebut la llum on transferir l'estel? Algunes pàgines del llibre estaven doblegades per l'angle superior. N'he alçat, d'amagat i amb reverència, els triangles menuts de les puntes. Ha estat com obrir les finestres d'una casa tancada i barrada des de feia molts anys i anar descobrint les empremtes dels teus dits, els porticons. La lluna t'empremta a les finestres molles de l'hivern. Camines, fet ombra, portals amunt, terrats endins. Però em tremola una parpella i la lluna vacila com la bombeta d'un fanal a punt de fondre's. Les façanes s'endureixen, els carrers s'aprimen i endevino el coàgul de la nit, algú sense ombra que s'assembla a tu, que s'encreua amb mi.
Un, dos, tres. Falf, picaporta. Pedra, paper, tisora. Motiu? Fins ara no he après aquest joc. I m'obsedeix. Demà se m'hi va cada dia. Fidel com una pregària. Avui, qüestió de temps, s'hi ha convertit. Doneu-me la pedra que esclafi la tisora, que es tronca l'alegria. Doneu-me el paper que ofegui la pedra, canviant-se la por. Doneu-me la tisora que es micoli el paper que dicta sentència. O feu-me una pedra de cartró, unes tisores de goma i un paper perforat, i que res no fereixi ningú, que el xoc es mori esgotat d'empatar. Però, si us plau, pare nostre que esteu en el cel, no sentiu la contrasenya? Aquí a fora fa fred. Pedra, paper, tisora. I ara continuem. Com que venim de Sitges, doncs us portem el regalet de dos poemes que són més aviat d'aquella banda, un perquè parla i surt al mar i l'altre perquè surt al carnaval. I el primer fa: què no donaria per una finestra amb vistes al mar? Tot. Anys de vida, llum a casa, menjar, vestit, hores de lleure i de son, un braç, una cama. Tot ho donaria per una finestra amb vistes al mar. Tot llevat d'una sola cosa. La meva nua, grisa, particular finestra, sense vistes al mar. I el carnaval què fa? El carnaval transcorre lentament davant del meu balcó disfressat de llotja, de confessionari obert als murmuris de l'eufòria, d'espiell invers per on mirar-me jo. La por infanta la caràtula que s'aferra al rostre i el rostre oculta l'ossada que emmascara l'ànima. L'ànima encobreix el no-res que no es deixa imaginar ni ofereix cap indici d'existència. I per sota de l'ànima que circula entre els ossos que estructuren el rostre enfundat en la por que desemboca en la màscara. Per sota, i deu ser tot. I encara un altre poema, aquest. Mira, aquest el dedico especialment a la mestressa d'aquesta casa, a l'Helena, que en aquest moment no veig on és. Sí, ara la veig. Per una raó, he estat buscant entre els meus poemes a veure en quin hi sortia la paraula pa, ja que estem en un forn tan antic i tan... és realment un privilegi. N'he trobat un que la paraula pa hi surt dues vegades, tot i que el poema parla d'altres coses, però cap al final hi apareix. I he pensat que era el poema adequat per llegir-lo avui i dedicar-te'l a tu, Helena. Gràcies. No deu ser bo pensar en l'instant de l'acrobàcia si caurà o no la carpa sota la qual faig acrobàcies intentant no caure. Aguantar la carpa i alhora fer equilibris, vigilant que els peus mai no sàpiguen què diantre fan els ulls, ni els ulls descobreixin les trifulgues dels peus. Ara serà revelat per boca del poema. I potser ja era hora que els alliberés del circ i retornessin a mi, a menjar pa amb tomàquet al pit d'una muntanya, a contemplar el cel que no s'enfonsa malgrat l'amenaça de temporal, mentre les molles de pa cauen al terra i riuen si es fan sang.
i entrarem a l'amor quan l'univers es contrari d'aquí a bilions de músiques i les reixes d'Alcatraz abastin la mesura d'un simple pentagrama i els caps dels presos que s'hi colpejaven per morir en siguin les notes atrapant els fils de sol i tota la ciutat com una botiga de cases de nines engoleixi la presó i passat i present es fonguin i els gualmets dels banyistes de la badia cobreixin les orelles dels condemnats i la cançó que s'hi escolti sigui la de l'última partícula revelant-nos abans de desaparèixer per on s'hi entra. I deixo a la memòria un rellotge de sol que enregistra les hores d'amor i de recerca i condemna a l'exili de la boira els minuts que m'ensinen el record. Un rellotge d'oblit que amb l'ombra d'un retall de pensament signa l'indult del temps de lucidesa. Thank you.
Tot és lent al dormitori antic, perduda la gravetat. En desplegar el planetari de l'insomni, espectral i minúscula, m'ennuvolo entre els corcs, les puces, els àcars. Espolso el llençol per entomar un planeta on el bé sigui bé, sense terror que el proclami. Escates de naftalina davallen cap al coixí, però una volva de confeti que s'esmuny per la finestra se'ls avança, s'hi adorm, somio la festa. És cert el que diuen de la llum al final del túnel. Jo la veig alguna nit quan a la por se li atura el pols durant uns instants, de tan postrada com queda després del setge. Aleshores segueixo una llum, camps a través, fins que la descàrrega elèctrica d'un sol domèstic ressuscita la por i tot es fa enrere. I retrobo la boca d'un túnel en obres coberta de rocs, com una artèria obstruïda. Però sí que existeix la tan llegendària llum. Sempre torna i s'excusa que es confon, que encara a la por no li ha arribat la seva hora. Hi ha un altre univers on tu i jo, els mateixos que som ara, tenim una aventura llarga, densa, en expansió. Mentre avui ens truquem per dir-nos com va tot, en l'altre univers ens diem: amor, per mi ho ets tot. A vegades, però, els universos paral·lels els surten fugaços ponts imperceptibles que permeten la fuita de paraules. I és per això que hi ha dies que ens truquem i, de sobte, desconcertats, veiem com surt dels nostres llavis la frase equivocada. Thank you.
ella, bé, ella diu a quatre mans, potser quan algú ho penseu aneu a quatre peus, però bé, el nostre tema comercial. És bé, eh? També m'agradarà aprofitar-ho
perquè sigui una mica la festa que ella volia. I per tant, perquè això sigui així, doncs hem portat coses per picar. Hi ha coses per picar, que les traurem i les posarem a la taula i podeu beure cava i picar i d'alguna manera doncs també fer aquesta celebració simbòlica. I que us agraïm moltíssim, moltíssim l'assistència a aquest acte i la vostra atenció. I gairebé a mi se m'ha passat el fred només de la vostra escalfor. I Florenci, tu també havies de dir alguna cosa? No, no vol dir res. Les pobres ja tenen molt bon gust. Doncs si el Carles o l'Emili han de dir alguna cosa, ells són els nostres anfitrions aquí, que realment han estat uns àngels. No. Ensenyeu el lloc. Ja està, s'ha acabat l'acte, eh?